un primer criteri ha estat, evidentment, la composició com a 11 regidors d'aquest grup municipal. Això fa que tinguem aquestes 5,5 dedicacions exclusives repartides en 7 regidors, 4 regidors amb dedicació exclusiva i 3 amb dedicació parcial. També, com a criteri, el sou de l'alcalde és un sou que estableix la llei de racionalització i sostenibilitat de l'administració local. En el cas dels municipis de 20.000 i 50.000 habitants, fixa aquest sou de 58.000 euros bruts anuals, que és una retribució bruta anual, com deia, i també aquí recordar que l'alcalde ja ha manifestat que tindrà dedicació exclusiva i que, per tant, no anirà ni al Consell Comarcal ni a la Diputació. Pel que fa a la retribució de tots els regidors, tant dels governs com de l'oposició, en quant a indemnitzacions i també assistències, fem un increment o actualitzem els preus a partir de l'IPC d'aquests darrers 4 anys. Han estat 4 anys amb unes retribucions congelades i fem aquest increment que actualitzem des del 2015 i també amb l'increment a partir dels 9 a 11 regidors. I finalment, també com a criteri, hem fet un criteri que ja s'utilitzava en altres mandats i en altres grups municipals. Ens sembla que els regidors que estan amb dedicació i que per tant deixen una feina han de cobrar com a mínim el que cobraven amb l'anterior feina. Nosaltres pensem que no venim a enriquir-nos en la política, però tampoc seria just que un regidor que cobrés una quantitat a la seva feina per venir de fer de regidor hagués de cobrar menys, i per tant aquest també ha estat un criteri que hem utilitzat. Tenen aquí les diferents retribucions, indemnitzacions, la regidoria d'acció social i atenció a les persones, una dedicació exclusiva de 52.000 euros, el regidor d'urbanisme i mobilitat i habitatge, transició energètica, també una dedicació exclusiva de 45.000 euros, regidoria d'educació, salut, joventut i seguretat, dedicació exclusiva amb 45.000 euros, regidoria d'agenda amb dedicació parcial del 60% a 33.000 euros, regidoria d'esports i serveis urbans, medi ambient, dedicació parcial del 50%, 25.000 euros, regidoria d'empresa, comerç i turisme, dedicació parcial del 50%, 25.000 euros. La resta de regidors, tant de l'equip de govern com de l'oposició, es proposa que rebem les assistències als diferents òrgans col·legiats, que és el que ens permet la llei, i aquí recordar que només percebrem aquestes assistències als regidors que no estem amb dedicació exclusiva o parcial. Fer també aquí l'aclariment que, com saben, la llei només ens permet retribuir la feina als regidors amb assistències efectives als òrgans col·legiats que hem aprovat. I, per tant, només podem cobrar per assistir en un ple, en una junta de govern, en una junta de portaveus, en una comissió de coordinació. Crec que també és bo recordar que el que rebem com a retribució no és només la feina d'aquelles hores que estem en aquesta en aquest òrgan, sinó que al final aquesta retribució ve a compensar la feina de tota la setmana, els actes, les reunions i tota la responsabilitat que assumim, però em semblava que era bo aclarir-ho. Per tant, aquí la proposta que portem a aprovació seria una assignació al ple de 515 euros, la Junta de Govern Local 180 euros, Junta de Portaveu 100 euros i la Comissió de Coordinació de Grup 180 euros.